Diàlegs des de la docència, amb guió de José Antonio Martínez Moreno i interpretació de Jordi Abad, ens presenten les reflexions d'un professor des de la taula de la seva aula. Per tant, la nota final dependrà del resultat d'aquest examen i de les avaluacions trimestrals. Les aules són les mateixes, els bancs els mateixos, l'edat és la mateixa, però els temps han canviat. Abans jo era l'alumne i ara sóc el professor. Plorem en veure la llum. Ens inquieta i ens molesta aquest món exterior que s'obre davant nostre. La mare, la família, el grup, la col·lectivitat ens aporten la seguretat que, segons diuen els experts, és essencial per l'ésser humà. Vivim tranquils en una societat en la qual es comparteixen valors. Per això, segurament, tendim a preservar els nostres conceptes i ens violenten les idees noves que amenacen desestabilitzar les nostres creences de sempre. Per aquesta mateixa raó, les societats han estat sempre conservadores i han exigit la conformitat dels seus ciutadans amb els models, valors i símbols que la seva cultura proposa. Les maneres de fer, pensar i sentir arriben a ser compartides en certa forma per tots els individus. Alguns elements de la societat i de la cultura passen a ser part integrant de la personalitat dels seus ciutadans i, en conseqüència, esdevenen obligació moral, en regla de consciència, en una determinada manera de pensar o de sentir. Ni tan sols s'adverteix el pes del control social que ens imposa la nostra comunitat. Igualment, els sistemes educatius han seguit estables al llarg dels segles, ja que s'han limitat a la reproducció del model social que sustentaven. Els seus fonaments no s'han vist remoguts en absolut. En conjunt, tot resultava homogeni. Per tant, educar pel conformisme i integrar els joves en una societat homogènia que compartia valors ha estat fàcil. El sistema, en el seu conjunt, imposava unes normes inequívoques de comportament i ningú qüestionava la transmissió de la cultura en aquestes condicions. De forma especial a Occident, hem anat desplaçant les postures intolerants, les idees excloents i les veritats absolutes que ignoren o discriminen les diferències. És obvi que resulta més sensat i madur el respecte cap als que pensen en divergent si accepten unes mínimes regles de convivència. Sembla evident que ens convé defensar la possibilitat de construir un món sense idees preconcebudes, sense acceptar normes perquè sí, i sense afirmacions categòriques o definitives. Compartim la convicció que cal acceptar el diferent, no rebutjar a ningú perquè defensi postures alternatives a les nostres o mantingui costums o hàbits diferents als propis. Tot ens fa presumir de la nostra capacitat de convivència i la nostra cobejada autonomia individual. El món que hem creat té els trets d'una societat avançada, madura, respectuosa amb els diferents. És capaç d'alliberar-se de mordasses ideològiques de qualsevol tipus i al mateix temps acceptar totes les propostes. Les possibilitats de llibertat són grans, però això també ens desconcerta. Tot i sentir-nos satisfets amb aquesta laïcitat permissiva, ens veiem atordits entre la tolerància que hem de tenir cap als altres i la defensa de les nostres veritats. Resulta complicat educar els nostres fills per viure en un món tan divers. Els nostres pares defensaven l'obediència com una gran virtut, però en canvi nosaltres tenim problemes i ens sentim avergonyits si l'exigim als nostres propis fills. Els pares d'avui es troben incapaços de complir amb la tasca de l'educació en valors que no s'adverteixen habitualment en la nostra societat. Ens movem millor parlant d'autonomia,
i d'individualitat. Desitgem per als nostres fills un món de tolerància i de ments obertes, però és difícil comprendre i assumir les situacions i incògnites que ens anem trobant amb aquest mitjà desconcertat. Models familiars diversos. Veiem els models tradicionals, els monoparentals, les famílies recompostes, les parelles de fet, les parelles homosexuals. Ens trobem també amb ruptura de les costums, canvis en les relacions interpersonals. Ignorem si els nostres fills caminaran segurs en aquesta voràgine d'escenaris nous. El qüestionament de tot tipus d'idees, el no donar per inamovible cap norma establerta prèviament, la possibilitat de revisar qualsevol afirmació. Tot això ens empeny, inevitablement, a dissenyar una vida a la carta i preparar-nos per una societat que ja no és fixa, sinó que va construint-se i no sabem bé cap a on va. Haurem perdut el nord? En el proper descans seguirem reflexionant al voltant de la docència.